sóc. No massa cosa, ja ho sé. Una llavor minúscula només, petita, indefensa, però plena de potencialitat i de vida, i d'una poderosa força interior que m'empeny a sortir al de fora. Jesús, em poso les teves mans de sembrador. Per això, amb senzillesa, avui m'obro la teva llum i em confio. Et confio el neguit i la incertesa de no saber l'hora, ni controlar el moment ni les condicions de tot el que m'espera d'avui en endavant. Et confio els meus anhels de transformar-me, de fer-me gran, de fer grans coses. Per això, ara portarem a l'altar les propostes concretes que hem elaborat i que manifesten el nostre compromís per fer-ho més bé i millor. Amb la teva ajuda, Pare, esdevindrà la llavor de la nostra renovació i la del món.